El box a mitjanit ha reunit a 5 veterans de l'època de Ricardo Tormo, entre ells 2 grans campions, per a parlar de l'esport del motor, Tahir i de Wii. Finalment, la xerrada ha acabat en un repte en tota regla, en el qual, per descomptat, participarem. Sis de la vesprada. 5 pilots valencians de la història del motociclisme espanyol es reuneixen en un bar. Primer año. El niño molt clar ara qui és jo. Sí, com pensava que tenia un temperament un poc raro, caràcter raro, però pense que el Dani Pedrosa també... Pero es diferente, Pedrosa es un introvertit y este es un poquete el mestre de... Té una mezcla de Biaggi y de Rossi. Pues ara correr és més velocitat, també hi ha risc que cauen igual que nosaltres, però la diferència va d'un circuit xat. El circuit que corríem nosaltres. El meu final va ser un accident que avui no s'entendria. Se me va acusar un espectador. Un pobre home que anava a comprar medicines per l'hora que la tenia malalta. I ahí s'acaba la meva carrera, vaig quedar molt mal ferit, però avui això no se dona, és impossible. Bueno, i què te pareix el que guanyen ara els pilots i el que guanyarem nosaltres? Això del motorisme ha canviat completament. Han passat d'una època en la que uno comprava una moto i se n'anava i estava només esperant que una marca el fitxara per poder córrer i en córrer una marca tenia prou, però que te donaren era això que te trobaves, no? Ui! Una voltita. Avui qualsevol xavalet se'n va a un circuit a provar una moto i qualsevol xavalet ha rodat més que tots nosaltres en tota la vida junts. Els pilotos valencians per mi marcar una època de molts anys, Pablo González, ton pare, després la marca Aspar, Tormo, Xavi i Estrella. I ara l'està marcant Garea. Pablo Garea, Fauel i Querol també, que va també el xiquet este. Estan corrent en categories que pot guanyar un de... Barberà també. Barberà, que és molt listo. ¿Vosotros no creo que en cap podíem fer nosaltres una carreta bona ahí en el circuito de Ricardo Tormo? ¿Qué? Que yo estoy com si tinguera 20 anys, ¿eh? Jo una carrera no, però una volteta en el circuit amb el buquet ja se m'ha ficat i podíem buscar a Paco Román. Ja, pues anem a Carpesa per robar. Bien, Paco, ¡Qué sorpresa! mira qué ficha. ¿Cómo estáis? Bien, mi rival. Con tus motos, con tus motos. Que dice que tiene ganas de rodar contigo. ¿Qué estás haciendo? Estoy pasándola para ver si te puedo ganar algún día. Ten cuidado porque ese día te constiparé. Del aire de la pasada que te voy a pegar, te voy a constipar. Quiere que vayamos al circuito a probar la moto. Eso está hecho, ya la tengo preparada. En Cheste se verá todo. Vale, venga. Ya estamos aquí, ya ha llegado la verdad y ahora ya veremos a ver quién es el que puede ganar. Vale. Esperemos que sin caernos ninguno, el que sea mejor, pues llegará el primero. Sí, señor, señor. Yo tranquilito, porque no me quiero caer, que yo, aunque me caiga, reboto porque yo reboto, pero bueno. Yo te tengo que ganar porque yo soy más grande que tú, te tengo que ganar. Sí, vale, ¿sí? Y tengo más fuerza que tú, te tengo que ganar. Cuando sientes el pito, luego tú, el pito te aparte. y luego eso, tú cuando yo te toque el pito te apartas y me dejas pasar, ¿eh? Ya veremos si me aparto o qué. Bueno, Pues al picarse el mono, ¿no? Venga. ahora veremos, tío. La suerte está echada. Jo, quan m'aputxem la moto, ja, pues tot, com si estiguera fa anys corrent. Ara pesa 90 quilos i quan corria pesava
70. Doncs són 20 quilos, 42 anys més. La moto, que també és de l'època, també és antiga, perquè aquesta moto és de l'any 59. Però bé, me fa recordar vells temps. Puches a la moto y, como aquell diu, los viejos rockeros nunca mueren. Sí, els amics, pegar unes voltes, una ocasió única de pegar unes voltes així en el circuit. Bueno, vale, no hemos ganado ninguno de los dos, ¿eh? Bueno. Los dos hemos sido vencedores. Vale, pues Aquí no ha habido ni vencidos ni vencedores. Vale, así mejor, otro día ya habrá revancha. Nos retaremos otra carrera.